S'ha parlat de que els veïns poden decidir sobre el turisme, de que els visitants, els treballadors, i que hem d'escoltar tots. És cert. Però hi ha una cosa que nosaltres creiem que està molt clara, i és que cada 4 anys hi ha un procés electoral, on els ciutadans, els veïns, els treballadors, tots decideixen qui vol que porti el rumb, el full de ruta, tant en matèria de benestar, en matèria de turisme, en matèria de seguretat. Això és el que fan els ciutadans un cop cada 4 anys. I el partit que governa té que tenir aquest full de ruta i té que tenir en el seu programa què és el que farà sobre les línies de turisme, les línies de seguretat, les línies de benestar i família. Què ens trobem? Que el fet de que només estiguem per fer reunions, pressupostos participatius, ara Consell Assessor de Turisme, escolti'm, senyors del govern, suposo que vostès tindran alguna idea de com ha de ser el turisme d'aquesta població? O tot es basa en anar a preguntar als ciutadans aviam què en pensen?